Anem a l'Europa amb la seva segona entrenadora, la Míriam Zamora, que, Míriam, si diem que si al Levante, a l'Europa ja ho podem estar celebrant gairebé o encara ens fas per als peus? No, no, i de fet l'estaf estem tots d'acord en que hem de continuar treballant. De fet, ara els hem establert nous objectius per acabar de, bueno, de motivar-los una miqueta més. I és el que he dit abans, ens queda l'última empenta. De fet, dels equips que queden, hi ha dos que no van guanyar, vam empatar i vam perdre. O sigui, ara està el repte de poder fer-nos amb bueno, el pleno de victòries. Entrant amb la trajectòria teva, Míriam, a les banquetes, ara estàs de segona entrenadora de l'Europa, com comença aquesta trajectòria en el futbol femení? Només el femení, no a Europa. Jo vaig començar d'entrenadora a Sant Andreu, sí, un masculí, i després just vaig començar a entrenar al Sigul. Jo vaig començar allà, vaig estar 3 anys a l'infantil, i a partir d'aquí, amb les pràctiques a l'Espanyol, vaig començar a pujar ràpidament. Després a l'Espanyol em van trucar de Levante les Planes, vaig estar allà al preferent, i després vaig deixar el Levante per una oportunitat a masculí. Em va costar prendre la decisió. El Badalona, oi? Sí, el Badalona masculí. Amb Juanjo, em sembla, Juanjo García. Sí, ho tenia present, això. I em va costar molt, però vaig haver d'acceptar-ho. I després, fa 2 anys, vaig acabar a Europa. I per això he tornat, perquè el vestuari és una passada. Crec que mai he estat a un vestuari com és l'Europa. És un equip en tota regla, o sigui, en mayúscules. Després entrarem en aquest Europa Fite, però fixa't, les dues comencen amb el masculí, perquè està clar que fa 10 anys, 15, no hi havia llocs per iniciar-se en el futbol femení. No, per sort tot això està canviant, no? I m'agrada perquè fa unes setmanes teníem la Luri aquí, sí, que també és una entrenadora femenina, i és veritat que les jugadores cada vegada n'hi ha més, però també ens agrada veure que hi ha entrenadores, no? Que també és que es marqui tota l'escala de tots els papers de l'AUCA del món del futbol, no? I per tant és important avui tenir el reflexe de les dues vertents, no? Tant de jugador com d'entrenadora. Des de la distància, Sandra, tu a l'Europa com el veus? Perquè està fent una lliga gairebé impecable amb només una derrota. Tenen molt bon equip. Jo la vaig veure contra l'Espanyol en el seu camp, el de l'Europa. La setmana passada la vaig veure contra el Huesca. Tenen molt bon equip. I quan les coses van malament o el partit van darrere del marcador o alguna cosa, tenen molt bon equip. Molta pinya, tenen gent amb experiència i això es nota molt. Molt, molt. Són molt bones, juguen molt i es nota que són un equip, saps? I també l'afició fa molt i els ajuda també que estan al seu costat. Quina afició que té l'Europa, aquesta afició escapolada. Hi ha imatges de finals de partit que allò que es posen amb tota l'afició és impressionant. Allò que es diu als escapolats al Caliu de Gràcia, jo veig imatges i dic, home, el Caliu de Gràcia és això. Que quan diem que juguen més que les que estan, les convocades, és el que diu Sandra. O sigui, és un vestuari que és que les que estan fora, la que pot estar desconvocada 3 partits seguits, l'afició, tot suma i tot està multiplicant. I més ara, com hem trobat a faltar durant aquest temps de pandèmia, no? Que no podíem anar als camps, que no hi havia competició, quan hi era porta tancada. Ostres, ara jo crec que la gent té ganes d'anar i d'animar, evidentment, que és el que es tracta quan vas veure el teu equip, no?